El 22 arroba és l'emplaçament de la nova seu del Consell Audiovisual de Catalunya. L'edifici es troba al carrer Sancho de Ávila 125-129, al costat de Mediatic. La seu de l'òrgan regulador ha estat dissenyada pels arquitectes del Consorci de la Zona Franca, Jaume de Oleza i Marta Casas, i ha tingut un cost de més de 8 milions d'euros.